Avui, en el temps de l'entrevista, parlarem de Subbuteo, també conegut amb el nom de futbol taula. Aquest joc es va posar de moda entre els anys 80 i els principis dels 90 i té com a bressol la ciutat de Mataró. És per això que des de la capital del Maresme ara es vol impulsar de nou aquesta competició. Per parlar una estona sobre futbol taula ens acompanyen dos membres de l'associació Subbuteo i l'Uro. Benvinguts, Marc Ligos i Àlex Araujo. Gràcies per estar avui al Mataró al dia. Gràcies. Bon dia, bona tarda. Abans de res, preguntar-vos com s'hi juga el Subbuteo. Què és el Subbuteo? Doncs, al final el Subbuteo és un joc basat en el futbol, amb les dinàmiques del futbol, però al final és una taula on hi ha uns jugadors i unes pilotes, i una pilota, i la dinàmica una mica és la barreja entre el futbol i el billar, per dir-ho d'alguna manera, d'anar picant la pilota per aconseguir al final fer gols. Arribar al gol. Es diu que Mataró és el bressol d'aquest joc. Per què? No és ben bé el bressol, és un joc que és dels anys 50, neix a Anglaterra, i Subbuteo és el nom d'un falcó, perquè el senyor que va inventar el Subbuteo era com un ornitòleg superobsessionat amb aquest falcó i li va ficar aquest nom. Per tant, l'origen és britànic. El que passa és que arriba a Mataró a través de la fàbrica Borràs, fàbrica de joguines Borràs, és qui va portar la distribució a Mataró del Subbuteo a tot Espanya. Aleshores, Mataró va ser com un dels llocs on va tenir molta força i molt d'impacte. Quines competicions oficials hi ha? A nivell, no sé si català, estatal, internacional? En principi s'organitza, hi ha una federació internacional, que és la que s'encarrega d'organitzar mundials, Eurocopes, similars al futbol. Després hi ha les diferents associacions nacionals, que són les que organitzen els campionats nacionals, aquí els campionats d'Espanya, campionats per equips, i després a nivell català hi ha diversos tornejos locals que també es van disputant. I pel que fa als clubs, n'hi ha molts, n'hi ha pocs? Aquí a Catalunya... Aquí n'hi ha molt pocs, de fet, ara mateix n'hi ha 2 i mig, però a Espanya n'hi ha més, arribaríem a la 12ª, 15ª. Els llocs on és molt important és a Bèlgica, és a Itàlia, que allà no hi ha universitat que no tingui club de Subbuteo, vull dir, hi ha molta cultura al Subbuteo. Aquí n'hi ha poc. Hi ha febre Subbuteo, doncs? No hi ha febre perquè sempre n'han tingut, des dels anys 70-80 no han parat mai de jugar a Subbuteo. I com va néixer precisament l'associació Subbuteo i l'Uro? Al final una iniciativa aquí, nosaltres ja tenim una edat i quan érem jovenets ens vam enganxar això del Subbuteo al principi dels 90 a Mataró, amb un club que es deia Club Subbuteo i l'Uro, i vam estar jugant fins al 90 i pocs es va desfer aquest club, i a partir d'aquí vam anar jugant amb altres clubs de Catalunya i ho vam anar deixant, i ara des de fa un parell d'anys que ell, que ja hi era enganxat, ens hem reenganxat amb la intenció aquesta de per què no tornar a reviure el que hi havia fa uns anys, intentar tornar a treure cantera i fer club a Mataró. Sí, perquè al final estàvem jugant amb un club que és de València, que és on continuem jugant, perquè aquí no hi havia teixit on jugar, per tant vam dir, ostres, sempre hem volgut muntar o tornar a muntar el Club Subbuteo i l'Uro, doncs que millor que quan fas 40 anys, no? Tornar a fer aquestes coses. Està molt bé. I com es mesura el nivell del club? El vostre, per exemple, en quin nivell es troba a comparació de la resta de clubs que existeixen? Incipient. És un club que acaba de néixer, amb jugadors que molts d'ells no han jugat més que 2 o 3 mesos, no han jugat més. En comparació a altres clubs, doncs res, estaríem segurament a la tercera regional, i els clubs potents són la primera divisió, i hi ha aquesta distància ara mateix. I quines habilitats són les que fan un bon jugador jugant a Subbuteo? Hi ha una mica de tot. Al final és un joc que requereix precisió, perquè al final es desplacen sobre una superfície, has de calcular velocitats, has de calcular angles amb el que toques la pilota, i evidentment com qualsevol joc competitiu en la que hi ha un enfrontament un contra l'altre, hi ha una part d'actitud, de serenitat, de competitivitat, de saber jugar i competir. Tàctica, estratègia, molt mental, és un joc molt mental, que aquí és molt semblant al tenis, també tots els jocs individuals tenen aquest component mental, que vull dir, pots tenir un bon dia i et surten les coses, pots tenir un mal dia i t'enfonses i et surt tot malament, i el rival ho aprofita. Sí,
I com es determina qui guanya? Va per un temps establert i qui més gols marca o és el primer que arriba a X gols? Són dues parts de 15 minuts, hi ha mitja part, i qui marca més gols. Els resultats són molt semblants als del futbol. Malgrat sembli que pots marcar molts gols, un partit normal és un 2-0, 2-1, 1-1, 0-0. Sí, depèn. Sí, a la que hi ha molt de desnivell entre un jugador i un altre pots trobar resultats d'aquests escandalosos, però igual que el futbol. Si agafes un equip de primera amb un equip de regional, doncs probablement hi haurà una diferència. Passarà el que passarà. I a partir de quina edat s'hi pot començar a jugar? Bueno, en principi és per totes les edats, però sí que les taules tenen una mida, és a dir, com a mínim estan a 70 centímetres, a més hi ha aquest requisit de concentració i d'estar una bona estona fent una cosa. Llavors, normalment es recomana a partir de 9, 10, 8, 9, 10 anys és una edat per començar-hi. I a partir d'aquí fins, hi ha gent, fins a veterans que porta molts i molts anys jugant. És a dir, necessites entendre certs conceptes i certes regles bàsiques del joc i tàcticament també necessites tenir alguns fonaments. La categoria més petita és menors de 12 anys, és a dir, funciona per categories, és menors de 12, menors de 15, menors de 19 i llavors ja és sènior i veterans, i que es calcula d'això, 10-12 anys. L'objectiu d'aquest joc de taula potser és consolidar-lo realment com un joc de taula que tingui repercussió i potser arribar a fer un planter que garanteixi la seva continuïtat en un futur? Sí, totalment. Sí, no... Sabem que és difícil, però sabem també que hi ha molts projectes de clubs, per exemple, a Estepa, per allà a Sevilla, a Màlaga, que, ostres, han sigut clubs que han tingut com molt d'arrelament dintre els pobles, dintre les escoles, com a activitat així de... Complementària, és una activitat que pot funcionar molt bé per nens i sí, l'objectiu és anar consolidant el club, anar creixent i participar en la competició de la Lliga Espanyola de Clubs aviat. I com s'aconsegueix el material? El club el proporciona llavors jugant tots com amb una espècie d'uniforme a les figuretes o així? O cada jugador té el seu particular? No sé... No, aquí cada jugador això és com el tennis o com cadascú té el seu material, té la seva raqueta, doncs igual. Aquí hi ha moltes tipologies de material. De fet, aquesta és potser una de les diferències quan parlem de la paraula subbuteo o futbol de taula. Vull dir, inicialment n'hi dèiem subbuteo perquè era un joc que compraves a la jugueteria i és el que hi havia. I a partir del principi dels 90 va fer el canvi que es va professionalitzar una mica, en aquest sentit es va obrir i ara hi ha moltíssims fabricants de material i tots els materials són diferents. En funció del jugador et va millor un, et va millor l'altre. I en aquest sentit cadascú es porta el seu material i en tot cas el que proveeix el club o les organitzacions són les taules, la infraestructura per fer la competició. Digues. El subbuteo, sempre ho diem, no? Té com 3 vessants de captació de la gent, no? De l'interès de la gent. Una és la vessant més competitiva, de jo vaig allà i vull guanyar i vaig a entrenar per jugar cada dia millor. Després hi ha gent que s'acosta al subbuteo per la part així com més friqui de pintar els jugadors o de col·leccionar jugadors de diferents equips. Sí, que hi ha gent que realment se les autopinta i tot, Se les autopinten o hi ha, si mires per eBay i coses d'aquestes, hi ha molt de col·leccionisme del subbuteo de fabricat dels anys 50-60, hi ha molt de febre col·leccionista, aleshores amb les figuretes. I després hi ha la part que s'acosta molta gent per la part més tècnica del material, no? Cada base, cada equip té bases totalment diferents que en funció dels angles, dels pesos, no sé què, doncs hi ha com certa enginyeria del joc, no? Aleshores cada jugador va buscant les seves bases que li van millor pel seu tipus de joc. Aleshores són aquests tres components pels que la gent es va acostant i es fidelitza. Perfecte. I per acabar m'agradaria preguntar-vos com us va anar la Copa Catalunya que es va disputar aquest últim mes de febrer? Com ens va anar? Bueno, més o menys, no? Van fer uns quarts i unes semifinals. No, però al club li va anar molt bé. A nivell de club, va ser, després de 20 anys o 25 anys, va ser el primer cop que torna a organitzar-se un torneig a Mataró i que, a més, 3 dels participants formaven part de l'associació de Subbuteo i Luro, cosa que feia molts anys que no passava. Molt bé, doncs llavors va ser un èxit. Ho deixem aquí. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos al Mataró al dia. Marc Ligos, Àlex Araujo, membres de l'associació Subbuteo i Luro. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui. A tu. Nosaltres